La nostra comparsa estava centrada sobretot en l'arribada del tren fa 100 anys i va voler representar el que era el Rubí de fa 100 anys amb els personatges i sobretot amb el context que en aquell moment es vivia. Llavors vam intentar fer tots els tipus de personatges, des del capellà fins als nens, fins als pagesos i la burgesia, fins als ferroviaris i tot el que en aquell moment es podia trobar. I sobretot el que volíem és que vingués un tren a la Rua i que signifiqués molt per Rubí un tren com era el Brill de fa 100 anys. Tota l'escola s'ha implicat, des de donar a conèixer, l'han treballat tota la temàtica, ha sigut un projecte de treball de l'escola, llavors els nens sabien quina indumentària, què es portava i llavors ha sigut un gran projecte amb un gran final, clar, perquè ha sigut molt maco. La veritat ho hem fet amb la il·lusió i amb les ganes de passar-ho bé, de juntar-nos i de fer una unió d'escola i nens i AMPA i la veritat que sobretot el que hi havia era il·lusió. L'eix transversal de la nostra escola aquest any el projecte era el medi ambient i vam apostar pel mar i els seus residus. I justament al poc de decidir que aquest era el nostre projecte va sortir una balena morta per haver engolit plàstic i això ens va animar a continuar. I aquest era el projecte, per això la part del davant era com un mar brut i la part del darrere era el de l'Oceans Clean, que netejava el mar i per això darrere anàvem al mar net i els animals que si el mar està net viuen com les tortugues. No ho fas per això, però rebre'l sempre dona la recompensa de tota la feina feta per tanta gent.